La passada setmana vam conèixer la imatge, el nou disseny i cartell de Santa Tecla 2022, la Festa Major de Tarragona, elaborat enguany per la Torreta, l'estudi creatiu i de disseny que impulsen la cooperativa Alfar i la Fundació Cupromi, de la Fundació Catalunya La Pedrera. I per conèixer tots els detalls, doncs, com dèiem, saludem els nostres convidats, l'Anneli Bader i el José Antonio Parejo, són tots dos membres de l'estudi de disseny La Torreta. Molt bona tarda, benvinguts. Hola, bona tarda. Com dèiem a la presentació, un cartell que permet la comprensió de tothom, que tothom es vegi reflectit, que tothom es vegi representat. Si us sembla, comencem fent un breu resum per als nostres oients sobre el que podem veure en aquest cartell, que els que ens segueixin després amb imatge en vídeo, doncs el podem veure ben festiu, ben colorit, de color groc. Com ha anat tot plegat? Bé, doncs nosaltres som La Torreta, un estudi creatiu que està format per un equip creatiu amb persones diverses, on busquem potenciar, no?, com la capacitat de cadascuna de nosaltres. La nostra particularitat és que fem disseny inclusiu i participatiu, perquè no és un disseny que només fa una persona, sinó que som un equip de 19 persones en aquest cas. I bé, volíem representar un moment de la festa on el protagonista fos el braç de Santa Tecla, no?, commemorant aquests 700 anys de l'arribada del braç a la nostra ciutat, i ens vam centrar en el moment de l'entrada del braç, que creiem que és un moment àlgid de la festa, on el braç, doncs, és el seu gran moment i on totes tarragonins i tarragonines, doncs, ens emocionem i vivim la festa a la vegada, no?, amb aquesta idea d'acció i de que totes les entitats alhora es posen a ballar, a actuar, a pujar castells, no? I buscàvem això, representar i homenatjar no només al braç, sinó a totes les persones que formen la festa, no?, i que fan que la festa sigui possible i que el braç tingui el sentit que té per les tarragonines. I no sé si el fet de celebrar... Antonio, tu vols explicar alguna cosa de com fem la part creativa, no?, com hem dibuixat això? Ara, després anirem amb això, tranquil·la. Ah, vale, sí, Angie, ara que sí que escoltem l'Angie. Com deia, justament d'aquí sorgeix aquesta idea, no?, fer aquest homenatge que també coincideix amb la celebració dels 700 anys del braç de Santa Tecla. Ara sí. Perdó, Angie, que no t'hem sentit prou bé. No, però no pateixis. Pots tornar a repetir, deia, gràcies. 700 anys. Això us posa una miqueta de pressió a l'hora de fer aquest homenatge, que justament es fa coincidint amb aquesta fita? Per una banda sí, però per l'altra crec que com a tarragonines la pressió ja hi és de forma natural, no? Perquè presentar la imatge del cartell de Santa Tecla, bueno, és un moment esperat per totes les que vivim la festa i per nosaltres, doncs, tenia una part de responsabilitat. A més, no?, sumant-li, doncs, això, els 700 anys, i després també el fet que és com la primera festa que vivim després d'aquests 2 anys de pandèmia, no?, i és aquesta festa on tornem a sortir als carrers, on tornem a omplir places, i crec que és un moment significatiu. La veritat és que no ens ho esperàvem i ens ho hem pres d'una manera com molt encoratjadora, però a la vegada també divertida i amb moltes ganes. Com dèiem, doncs, aquest disseny s'ha fet des de la diversitat no creativa de cadascuna de les persones que heu col·laborat. Hem d'entendre, doncs, que el projecte ha passat per diverses mans. Sí. Sí. Com ha anat tot plegat? Expliqueu-nos. Bueno, lo que hacemos nosotros en el taller de creatividad de varias técnicas de retuladores. Algunas veces utilizamos la técnica con tinta china, con colores, con pinturas. Y este cartel está diseñado de taller de creatividad. Hemos este año dibujado brazos de Santa Tecla. Yo dibujé el vais de bastón. También dibujé vais de bastón de diable, la cucafera. Home, la cucafera, la meva cucafera. Sí, sí, sí. También yo dibujé el abanico. Sí, el de Damas y Bell. Y también dibujé del brazo al otro el arco de esto, ¿cómo se llama? De las flores. Y el vais de bastón de diable
de la chispa també dibuixé un braç con chispas. Déu-n'hi-do, eh? Que quedi constància sí, sí, que sí, sí. Tu has contribuït aquest. Molt, eh? Sí. Has contribuït sí, molt. Sí, sí, sí. De fet, doncs dèiem, eh? I també està la cucafera. Sí. Sí. I hem dibuixat... I tots entre... els elements de la festa. En el cas de la cucafera, la cua, perquè la cucafera doncs, no té braç. Perquè, clar, volíeu representar el moment àlgid, no?, de l'entrada del braç de Santa Tecla i aprofitant de que el braç de Santa Tecla és un braç, doncs aquí una mica representar diversos braços de les diverses entitats. Sí. Era, bueno, bàsicament humanitzar el braç, no?, i donar-li aquest sentit de totes les persones que configuren la festa. I en aquest cas també no podem oblidar les bèsties del nostre seguici. I llavors, clar, com algunes no tenen braços, doncs hem hagut de posar altres elements. Però sí, sí, la intenció era donar-li sentit al braç com a tal, no?, amb fent referència a tota la resta de braços. Mm-hmm. Per tant, estan totes les entitats representades? O totes les que formen part del seguici, sí. Que no haurà estat fàcil aquesta tasca de poder incloure-les totes, que no són poques. No, a més, no? El taller, José Antonio, el que fem és buscar moltes imatges, no? En el taller de creativitat buscam més imatges, fem més dibuixos, dibuixam con retoladores, con lápices, con alguna vez pintam los dibuixos con pintura, sí. Perquè se vea bien la imatge. Clar, vam fer com aquesta recerca, no?, de tots els elements del seguici i vam anar sí. buscant fotos, no?, i fixant-nos sí, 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 en aquests sí. elements, que són petits elements, no?, però que la gent que coneix la festa doncs, pot jugar a identificar-los i a trobar-los per tot el cartell. Uh-huh. Una altra cosa que destaca són els colors, uns colors molt cridaners, no? Uh-huh. El groc, José Antonio, saps explicar per què el vam... Ai, què hi ha darrere del groc? El color groc significa el color que lanza los juegos artificiales. La pirotècnia, molt bé. Que la il·luminació que se il·lumina el cielo de amarillo, de verde. Molt bé. Sí, sí, és aquest, no? Com volíem representar aquest moment de l'entrada del braç en el que, com... tot es posa a l'acció alhora, es fa com en sec es fa de dia, no? Sí. I el color groc era com el color més representatiu. Ens vam fixar, no?, buscant imatges de l'entrada, sí. que totes les miniatures, no?, quan fiques imatges... Sí, sempre buscam la imatge o millor imatge. Claro. Perquè pugui salir el cartell de Santa Tecla. Ben xulo. El José Antonio és un dels membres que han participat. Quantes persones en total han format part i han elaborat el disseny? Doncs en total unes 19. D'aquestes, unes 13, hem participat directament als tallers creatius, no? Que són aquests tallers on expliquem l'encàrrec i ens posem totes a dibuixar i a pensar idees. I després la resta de companyes de la cooperativa on treballem del FAR, doncs també per tot aquest procés de després muntatge i edició del cartell. Uh-huh. Expliquem-nos una mica el recorregut de com han anat les passes des de l'inici, perquè sempre veiem un resultat que agrada o no agrada, però darrere hi ha molta tasca i molts, molts passos. Sí, bé, el cartell de Santa Tecla ha funcionat igual que tota la resta d'encàrrecs que rebem. La clienta es posa en contacte amb nosaltres, en aquest cas l'Ajuntament de Tarragona, i el que fem és... O sigui, enguany hi havia encàrrec directe, no hi havia concurs per a presentar. No hi havia concurs en aquest cas, no. Bueno, ens van sol·licitar fer l'encàrrec, ens van donar el tema, no? En aquest cas els 700 anys i sobretot l'homenatge al braç, i vam fer com el que fem sempre, no, José Antonio, doncs que us venim a explicar l'encàrrec sí. I entre totes, no? Què fem? Sí. Sempre com va el taller de creativitat, sempre viene de taller de creativitat los monitores lo que son y nos explican la idea. Cada miércoles. Claro. Este miércoles tenemos un encargo, porque no ha encargado hacer un dibujo de por ahí. Claro. Nosotros cada dimecres, ¿no? Si fa falta o fem més. Perdón, José Antonio. Y nosotros
I nosaltres empezem a dibuixar. Es posem en marxa, sí, sense parar. Sí. En aquest cas teníem poc temps perquè ens van avisar com una mica justes de temps, no? I depèn una mica de l'encàrrec, doncs variem una mica el procés creatiu. A vegades anem nosaltres amb idees prèvies, les presentem a tot l'equip i llavors entre totes, no?, acabem de debatir si aquestes idees prèvies tenen sentit o no. I d'altres vegades sí que fem tota aquesta pluja d'idees, quan tenim més temps, sobretot, doncs entre tot l'equip creatiu de la Torreta. Sí. Uh-huh. I no sé si ja heu pogut recollir comentaris o alguns inputs que us hagin fet arribar a les persones. De moment creiem que està tenint bona rebuda. També és veritat que jo personalment tampoc entro molt a mirar, però sí que crec que no, la gent li està agradant molt. Sí. I sobretot que crec que la gent li està donant com molt de sentit a tot el que hi ha darrere, que al final, no, és el que ens diferencia d'un altre equip creatiu. Sí. No? José Antonio. José Antonio. El día que presentemos el jueves pasado, sí, que fue la presentación del cartel de Santa Tecla, fue en el Teatro Tarragona. Y ahí lo presentemos el cartel este año de Santa Tecla, del Brass de Santa Tecla, el baix de bastón. I li va agradar la gent que estava allà, que te dijeron. I le gustó el público en nuestro cartel de taller de creatividad de Santa Tecla. Suposo que és molt gratificant, no? Després de tot un procés elaboratiu i de treballar-lo, sí, poder-lo presentar en públic i que la gent li agrada. Presentar al público. I al público le gustaron el jueves pasado. I un cartell que no només es va presentar aquell dia, sinó que formarà part de les festes de Santa Tecla, el veurem per tot arreu, per tota la ciutat, sí, per les samarretes. Jo prefiero que salga el cartell de Santa Tecla per tota la ciutat de Tarragona. Por la MT y por todos los sitios. Al autobús, ¿no? El autobús, sí. I a més, Angie, doncs ara nosaltres sempre ho fem, volem incloure una nova veu a la conversa, doncs molt referida a la temàtica que estem parlant i sobretot doncs d'aquest projecte inclusiu. Correcte, perquè justament aquest projecte, juntament amb la Fundació Topromi, s'ha impulsat aquest estudi de disseny creatiu amb empremta social. I per conèixer tots els detalls de la Fundació, avui ens acompanya la seva directora, Eva Calvés. Bona tarda i benvinguda. Bona tarda, Eva. I per seguir amb la tònica, no sentim a la Eva. No la sentim. Jo no l'escucho, la Eva. Ella sí que ens escolta, però nosaltres no l'escoltem, no, a ella. Què fem? La truquem? O què hem fet abans amb l'Angie? Bueno, l'Angie ha fet una mica... S'ha tallat de quilòmetres i quilòmetres de cables. Quin ha sigut el teu apanyo, Angie? No. Perquè el faci la Eva. Mira, el que sí que podem fer és que també ens podeu explicar una miqueta com s'ha viscut aquest procés en Alier des del treball, des d'aquest estudi creatiu amb aquesta empremta social, no? Dèiem 19 artistes que participaven, alguns d'ells també formen part del Servei de Teràpia d'Ocupació. Uh-huh. Sí, de fet, totes elles formen part del Servei de Teràpia d'Ocupació, no? Uh-huh. De Topromi. Sí. I el que fem... bueno, aquest cartell no és un fet exclusiu o diferenciat de tot el que fem durant la resta de l'any o en aquests 3 anys que fa que existeix la Torreta. Sí que és veritat que li diem la Torreta des de fa molt poc, però l'estudi creatiu com a tal ja fa 3 anys que existeix. I nosaltres acostumem a anar-hi un cop a la setmana, no, José Antonio? Sí. Venim els dimecres. Sí, sempre vam a taller de creativitat los miércoles. Llavors, sempre que hi ha un encàrrec, doncs treballem l'encàrrec que tinguem en aquell moment i si no hi ha un encàrrec, doncs fem una mica més de formació de tècniques artístiques, no? Fem una tècnica artística, sí. Uh-huh. Llavors, el procés creatiu, en aquest cas, ara que encara tenen mesures Covid al taller ocupacional, doncs
hem agafat dos grups, en aquest cas per fer el cartell de Santa Tecla, però si no, el grup és un grup bastant nombrós i quan no hi ha mesures Covid, no, acostumem a treballar totes juntes i d'aquí és d'on surten doncs, les idees que després, no, entre totes anem decidint que, amb què ens quedem, no, com li donem la volta com, no, i com li trobem el sentit a agrupar, no, la part creativa de cadascuna d'aquestes persones. Vinga, va, que em diu encara sí que podem saludar la Eva Calvés, a la directora de la Fundació Tupromi. Senyora Calvés, molt bona tarda. Molt bona tarda. Ara sí? Ara sí. Ara sí, ara sí. Disculpes per aquests problemes tècnics. Si li sembla, comencem fent 5 cèntims sobre la Fundació Tupromi perquè ens posem en context. Sí, doncs la Fundació Tupromi és una fundació que està sota el paraigua de la Fundació Catalunya La Pedrera i nosaltres treballem per la inclusió social i treballem per les persones amb discapacitat. Des de dos tipus de serveis, tenim un centre especial de treball i també tenim un servei de teràpia ocupacional on ara mateix hi tenim 54 persones. Nosaltres sempre diem que treballem per la inclusió social de les persones amb diversitat funcional i que, sobretot, creiem en totes les capacitats que té cada una d'aquestes persones. Intentem treballar amb un enfocament centrat en la persona que ens permeti identificar quines són les seves capacitats i com podem anar estirant del fil per anar-les desenvolupant i anar-les mantenint i fer-les créixer. Ens pot explicar una miqueta més sobre com s'ha inclòs aquest taller creatiu dintre de la teràpia ocupacional? Doncs aquest taller, ja, com ha dit l'Aneli, ja fa temps que ho estem fent. De fet, vam començar fent tallers que els fem un cop a la setmana, hi hagin encàrrecs o no. El dia que hi ha encàrrecs ens dediquem a l'encàrrec i el dia que no, doncs, amb les noies del FAR treballen tècniques, treballen diferents maneres de dibuixar, etc. A nosaltres ens va molt bé per treballar també en aquest enfocament centrat en la persona, o sigui, les persones que estan en aquest taller són perquè han decidit que hi volen ser i són ells mateixos els que han triat que volen formar part d'aquest equip. I és una manera més de treballar dins d'aquest servei de teràpia ocupacional. Podem treballar estimulació cognitiva, podem treballar psicomotricitat fina, podem treballar la creativitat. O sigui, ens permet treballar moltíssimes coses que d'una manera molt agradable i amb la que es veuen resultats com el taller de, com aquest cartell de Santa Tecla, doncs per nosaltres és boníssim això. Per nosaltres, per tant, i per les persones que ho viuen, en realitat. Per tant, senyora Calvés, hem d'entendre que aquest espai és un servei bastant personalitzat i dirigit cap a la persona que vol fomentar un treball en equip. Sí, nosaltres sempre diem que treballem sota aquest enfocament centrat en la persona. O sigui, no treballem amb cada persona individualment, però sí que busquem les decisions de cada un, les ganes de fer coses de cada un, etc. O sigui, intentem adaptar al màxim les coses de manera individual, perquè cada persona és diferent i cada persona necessitarà una manera diferent de viure les coses. I a vegades pues, hi haurà algú que dirà, doncs jo avui no tinc ganes d'anar. Elaborar el cartell, el disseny del cartell de Santa Tecla 2022 de Tarragona és una relació important, un projecte important de tirar-lo endavant. Com valoreu que s'hagi pogut fer realitat? No sé si us esperàveu doncs, de tindre en les vostres mans una responsabilitat com aquesta, Aneli. No, de fet va ser bastant sobtada l'encàrrec, no? Perquè a més ja quedaven com pocs mesos, no? Com per començar a veure cosetes sobre la imatge i no ens ho esperàvem, però per nosaltres ha sigut tot un plaer i estem molt satisfetes del resultat i ho hem fet el millor que sabem, no? De moment. Yo estoy muy contento lo que estoy aprendiendo en el taller de creatividad. Estoy aprendiendo a dibujar y estoy muy contento en el taller de creatividad. I els altres companys, quins comentaris s'han fet respecte de l'elaboració? Tu dius que ja has elaborat molts dels dibuixos. Sí. La resta de companys?
El resto de compañeros también ha colaborado con el cartel de Santa Tecla. Ellos también, también han dibujado cosas de Santa Tecla, de cartel. La Fundació doncs, Catalunya la Pedrera, de la qual formeu part, va néixer, ho estem explicant, des del 2013. Vosaltres doncs, sou un braç més, un braç com el braç sí. de Santa Tecla. Sí, sí. Bueno, de fet, el FAR també fa 3 anys que existeix i aquesta no, col·laboració estreta no, amb Topromi és una dels projectes que tenien molt clar les sòcies que van fundar el FAR, que tenien molt clar tirar endavant perquè tenia com tot el sentit també des del lloc on venim, no? Del tipus de formació que tenim i de les ganes de canviar una mica no? la mirada social en general. Doncs tenia com molt de sentit fer aquest projecte i tirar-lo endavant i la veritat és que el resultat és molt guai, no? El resultat ha tenido éxito. Home, això és molt important. Sí. El taller de disseny és una de les tasques, és una de les activitats. Quines altres s'aduen a terme des de la Fundació? Quins altres serveis? Clar, això t'ho contestaria millor la Eva, que ara no hi és. Ens ha hagut de deixar. No sé si em sentiu. Ah, ara la tinc. Sí, Eva. Eva. Tu contestaràs sí. millor això que jo. Sí, ara hi soc, hi soc. Quins altres serveis tenim? A part del Centre Especial de Treball, nosaltres sí que intentem oferir a les persones que estan incloses al Servei de Teràpia Ocupacional doncs, activitats que els permetin aquest desenvolupament i aquesta estimulació cognitiva i motriu. No? Tenim un hort terapèutic, o sigui, no és un hort, sinó que és un hort terapèutic. Fem ioga també terapèutic, fem teràpia assistida amb gossos, i, bueno, en definitiva, fem tots aquests projectes que ens permeten treballar i això que deia abans, no? Estirar el fil de les capacitats de cada una de les persones que tenim. Uh-huh. Senyora Calvés, no sé si a l'hora de fer aquestes activitats us trobeu amb l'enrenou de trobar persones que vulguin recolzar tots aquests projectes, perquè és evident que són necessaris, però a vegades potser les administracions no fan tot el recolzament que cal. Sí, bueno, de vegades nosaltres tenim moltes idees al cap, no? Justament ara amb l'Aneli i el FAR Cooperatiu ens està bullint al cap d'idees, però és veritat que a vegades ens falten molts recursos i això, doncs, busquem una mica com totes les entitats, no? Intentar buscar recursos econòmics d'on siguin. Per poder tirar endavant amb aquests projectes. I ho intentem, ho busquem a sota les pedres i la veritat és que bueno, hi ha vegades que funciona i hi ha algunes vegades que no funciona, però els que funcionen almenys ens permeten tirar endavant amb projectes com aquest i com en d'altres. Mm-hmm. El que està clar és que el bo que té la ràdio és que és un micròfon gegant per fer una crida a tothom que vulgui ajudar. Qualsevol persona, com podem ajudar a la Fundació? Doncs posar-vos en contacte amb nosaltres. Tenim un correu electrònic que és topromi@topromi.com o bé ens poden trucar al nostre telèfon, que el poden trobar a la nostra pàgina web. I encantats de la vida. Nosaltres, de fet, és que estem encantats de la vida d'ensenyar el nostre projecte i de rebre gent que pugui estar interessada en el nostre projecte, perquè bueno, és la manera que tenim de tirar endavant i d'establir aliances amb altres entitats per poder-ho fer més gran, al final. Quina importància té, senyora Calvés, doncs, donar visibilitat i treballar amb realitats com les que vostès tenen cada dia amb la seva fundació? Home, la visibilitat, evidentment, és bàsica, no? O sigui, tot el món de la discapacitat que abans s'entenia d'una manera i ara s'entén d'una manera molt diferent, doncs nosaltres també hem de fer aquest exercici de canviar la manera de que la societat veu la discapacitat i la diversitat funcional. Abans es vivia d'una manera i ara el que estem intentant i en el que estem treballant és per la inclusió. És a dir,
qualsevol activitat cultural, esportiva, social, que es mogui a la nostra ciutat, ha de ser inclusiva. O sigui, ha de ser participativa i tothom hi pot arribar a tenir un lloc. A vegades les coses que es fan per les persones que no tenen una necessitat o que poden anar al teatre tranquil·lament. Però, i de fet, ja s'estan movent aquestes coses, eh? Ja s'està movent temes culturals i movent, i temes socials, temes esportius. Però bueno, que estem, jo crec, molt a l'inici i hem de treballar molt, moltíssim, i això per nosaltres és bàsic. O sigui, hi ha aquest nivell de visibilitat que hi som i que és una realitat que està aquí i que l'hem de normalitzar. S'està treballant amb passos avançats o encara costa doncs, treballar-ho i picar més pedra en aquest sentit? Doncs cada vegada doncs, s'ha treballat més pels parcs inclusius, per les festes que siguin inclusives. S'ha de picar molta pedra, s'ha de picar molta pedra, però sí que és veritat que últimament estan sortint moltes més iniciatives que vinguin de l'Ajuntament. Algunes sí que és cert que venen de l'Ajuntament, d'altres venen d'entitats privades que estan donant aquesta facilitat perquè tothom pugui participar. És veritat, parcs inclusius a Tarragona fa molt poc se n'ha inaugurat un, però és que estem al 2022, no? O sigui, s'ha inaugurat ara. I ja està molt bé. I és que és fantàstic que hi hagi hagut aquesta iniciativa, però és fins ara que no estem fent un sol parc inclusiu, no? I, bueno, hem de treballar i hem de moure molt més en sensibilitzar la societat de que això és necessari i en posar-nos mans a la feina. No sé si hi ha algun altre projecte que tingueu en marxa que ens pugueu ja avançar mínimament. Projecte que tinguem en marxa. Tenim moltes, moltes, moltes coses al cap. Moltíssimes coses al cap. I tenim algun projecte en marxa que també té a veure en crear ocupació per les persones amb discapacitat i per les persones en risc de vulnerabilitat social. Nosaltres, a través del nostre centre especial de treball i també a través d'una empresa d'inserció que vam crear recentment, intentem crear ocupació per les persones amb discapacitat i per joves que venen són joves tutelats i extutelats. Tenim projectes al cap que estan relacionats amb... Nosaltres estem fent una part envasat de fruita seca ecològica, i això, doncs, bueno... Doncs segurament que tindrem ocasió de parlar-ne més endavant. Eva Calvés, directora de la Fundació Tupromi, Annelí Bader i José Antonio Parejo, de membres de l'Estudi de Disseny. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat. Felicitats per la tasca i que vagi molt bé. Molt bona Santa Tecla. Moltes gràcies. Angie, gràcies també a tu. Vosaltres fem una pausa, de seguida tornem. Fins ara. Muchas gracias.